Quan ja estiguis fora, lluny de tot, saps que jo estaré prop teu. La sensació és que el canvi és inevitable, no? I és present, i és accelerat. En pocs anys estan passant moltes coses, més que les que havien passat de vegades amb 20 o amb 30, no? Tots els drets que s'havien aconseguit amb 40 s'estan perdent amb 3. Aquesta nova concepció del mercat global, no? Que ens fa més petits, insignificants i més prescindibles. Aquesta realitat propera i pròxima fins i tot d'un estat de les autonomies caduc, un estat espanyol que no es vol refundar i una voluntat i un projecte il·lusionant com un oasi aquí en aquesta Europa una mica desgastada que aspira a un nou model per adaptar-se a aquest nou món canviant, no? Que hi ha aquí a Catalunya, aquest projecte que semblava una utopia fa uns anys i que també en poc temps ha pres molta força, no? Del sobiranisme i de l'independentisme o fins i tot de l'opció aquesta a decidir si parlem d'un tema que englobi més gent. O sigui, tota aquesta percepció que estem en un món en què precipita el canvi i del qual no ens podem mantenir al marge, no? Perquè si no el canvi ens passarà per sobre. Tothom ho sap, tothom sap que no pot inhibir-se, que no pot fer veure que no passa res. El rock sempre ha estat mal vist des que va començar, sempre s'ha vist com involutiu, no? Que jo recordo. Igual perquè és mestís i posa en judici els purismes, però bueno, no sé, per mi és algo essencial, per mi és algo molt gros el rock, engloba el jazz i el blues i el pop també, saps? Hi ha moltes maneres d'entendre-ho. Però per fer aquest disc ens han deixat anar molt respecte a les nostres pròpies essències, no? Com no hem tingut filtre. Això no ens heu gaire mentals a l'hora de fer la música, trobo. Sí que és una música bastarda, però és capaç d'absorbir tot, no? És com si diguéssim, el mestissatge és una involució, el rock és mestissatge, per tant, és impossible que sigui una involució, no? Clar, si prenem una caricatura del rock, per exemple, potser sí, però això és un prejudici, aleshores qui tingui prejudicis, evidentment, doncs, no sé, haurà de seguir escoltant música decorativa i sense veure qui hi ha darrere la cortina. En el procés de creació del disc, que ha durat 2 anys, he treballat cada mes com si fos l'últim, força intens. Hi havia moments en els que teníem pressa i no ens exigíem, però el Xarí em deia, per exemple, encara no sabem de quin color és el disc. Quins colors té aquest disc, saps què vull dir? És com... encara no sabem com es diu, no? Quina cara té. Doncs encara no sabem quins són els tons, no? Te'n recordes? Sí, per mi és definitiu això dels colors. Fins que no ho veig no sé cap on estic anant. I a vegades ho tinc claríssim i és el primer que veig. I a vegades va ser com aquest cop que fins al final no vaig saber de què es tractava. Sí. I al final va acabar resultant que eren els colors de la cuina, que és on vam estar cuinant les cançons, realment, literalment. Quan finalment vam estar d'acord amb el que teníem, al cap d'uns dies ens vam començar a mirar al voltant i vam veure que eren els mateixos colors que la cuina, aquell granatós. Quan ja estiguis fora